us presentem la col·lecció Rumb d'Escriptura. Tenim la col·lecció dividida en dues seccions, la part d'iniciació que va del quadern 0 al 8 i la part de perfeccionament que va del quadern 9 al 16. L'objectiu d'aquests quaderns és aconseguir una lletra clara i senzilla i al mateix temps augmentar el vocabulari. Cada quadern té 16 pàgines. Les lletres porten palet d'unió, de cara que a l'alumne li sigui més fàcil compondre síl·labes i paraules. Us deixem amb una pàgina de cada un dels quaderns.